Vols presentar-te a l'examen del C1 i C2 i no saps per on començar a l'hora de fer les redaccions? O bé ja t'has presentat i no saps ni entens per què has suspès les redaccions? Si has contestat que sí a alguna de les preguntes, estàs en la classe que necessites. Perquè ara t'explicaré quins són els 4 punts clau que els correctors avaluen d'una redacció. I a més, t'ensenyaré a desenvolupar correctament cadascun dels 4 punts perquè aproves la redacció. Què et pareix? Comencem? Bé, com fer correctament una redacció? El primer que has de saber, com t'he dit abans, és quins són els 4 aspectes clau que has de desenvolupar en una redacció per poder aprovar-la. Aquests aspectes clau són l'adequació, la coherència i la cohesió, el contingut lingüístic i el control de la norma. Ara t'explicaré en què consisteix cadascun d'aquests punts. Primer comencem amb l'adequació. L'adequació avalua l'execució de la tasca. Dins de l'adequació està el registre adequat. El registre adequat el que ens indica és si hem d'escriure la redacció d'una manera personal o impersonal, o si és un text subjectiu o objectiu. És a dir, no és el mateix si hem d'escriure un text informatiu en què l'objectiu és simplement informar els lectors, que en aquest cas, quan un text és informatiu, s'ha d'escriure d'una manera impersonal, usant perífrasis verbals impersonals. Cal dir, s'ha d'afegir. En canvi, si ens demanen un article d'opinió, és un text subjectiu, perquè ja podem incloure la nostra opinió. I en aquest cas, el text s'escriurà en primera persona, com per exemple, he de dir, he de tractar, cal que tingueu en compte, pots també referir-te als lectors. Aleshores, el registre indica si el text és subjectiu o objectiu i si s'ha d'escriure d'una manera personal o impersonal. Després, el contingut i la bona gestió de la informació. Ahí el que s'avalua és si escrivim el que ens diu la proposta, ja que hem d'usar sempre la informació més rellevant, perquè alguna vegada en alguna proposta ens donaran informació que no és necessària i ells volen veure que sabem detectar quina és aquesta informació més important perquè s'entenga el tema que ens han proposat. I després, pel que fa a la tipologia textual correcta, en totes les propostes ens indicaran el tipus de text que has d'escriure. Bé, quins tipus de textos poden haver-hi? Poden demanar un blog, una carta formal, una circular, un article d'opinió. Hi ha moltes tipologies textuals. Si tens dubte sobre com s'ha d'escriure cadascuna de les tipologies textuals, tens un vídeo en què estan explicades totes les tipologies. I a més, en el web d'Anna Classes tens un document que pots descarregar-te gratuïtament en què estan totes les tipologies també explicades. Bé, doncs continuem al segon aspecte clau, que és la coherència i la cohesió. Així s'avalua la construcció del discurs, és a dir, quina estructura té la redacció que escrigues. Doncs bé, així s'avalua primer l'organització del text. El text que escrigues ha d'estar sempre ben organitzat. Per tant, sempre haurem de tindre una introducció, un desenvolupament i una conclusió. És l'estructura bàsica de tots els textos, introducció, desenvolupament i conclusió. Cadascun d'aquests punts anirà en un paràgraf diferent. Bé? Després també hem d'usar mecanismes de cohesió. Quins són els mecanismes de cohesió? Doncs els més coneguts són els connectors. En el web d'Anna Classes pots descarregar-te el document de connectors per si no saps molt bé quins has d'utilitzar. A banda dels connectors també podem usar pronoms febles, relatiu, és a dir, són tots aquells mecanismes que fan que el discurs estiga ben cohesionat i que
la lectura siga fluida, que siga una lectura agradable. I per últim, també s'avaluen els signes de puntuació, és a dir, els punts i les comes. Hem de saber puntuar correctament una redacció. Per què? Perquè això també fa que el text siga més fàcil de llegir i que s'entenguen millor les idees que vols transmetre. Així, per exemple, sempre que tu acabes un paràgraf i vulgues continuar una idea diferent, és a dir, que vulgues començar un paràgraf nou, allà hauràs d'usar punt i a part. Després ho veurem en un exemple, però aquesta seria la idea principal de com hem de puntuar correctament una redacció. Després, el contingut lingüístic, el tercer aspecte clau. Així s'avalua el domini del repertori lèxic. Hem de demostrar que tenim una àmplia varietat lèxica, usant lèxic variat, que siga també lèxic professional, no ens demanen redaccions amb un llenguatge col·loquial, i també podem demostrar aquesta varietat lèxica amb frases fetes i locucions adverbials. A banda, també està la riquesa i precisió lèxica, és a dir, el lèxic específic del tema que han proposat, no? Un lèxic ja més específic, sobretot de la proposta que has triat per a redactar. I per últim està el punt de control de la norma. Així s'avalua el control del coneixement de les normes. En resum, el control de la teoria. Així has de demostrar que saps aplicar tot el contingut teòric a la pràctica, a la part escrita. Com pots aprendre aquest contingut teòric? Doncs pots aprendre'l o bé amb classes, en anar a classes, o bé pots estudiar-te la teoria en el curs en línia que està disponible també en el web d'Anar a Classes. Doncs bé, dins de tota la teoria podem establir que hi ha dos blocs, no? Està la part de l'ortografia i la gramàtica i la part de la morfologia. En l'ortografia, l'objectiu és, com bé pots comprovar, no tindre faltes d'ortografia. Ja en un nivell C1 o C2 no podem escriure una redacció amb faltes d'ortografia. I després, el coneixement morfosintàctic són, per exemple, l'ús dels pronoms febles, del relatiu, usar les preposicions correctes, com hem de conjugar els verbs en cadascuna de les construccions. Tot això que estudiem en la teoria s'ha de demostrar en la redacció. Bé, doncs ara hem vist tota la teoria, però com apliquem aquests 4 punts a la pràctica? Ara veurem 2 exemples de redacció. Primer veurem una redacció normal, la redacció que ens donen la proposta i ens ofereixen 3 punts a desenvolupar, i després aplicarem els 4 aspectes a una redacció de mediació, aquella redacció que la proposta és una infografia. Molt bé, doncs comencem amb el primer enunciat de la proposta, que és una proposta real d'examen, que diu així: cada vegada és més comú sentir parlar de STEM, acrònim que engloba les matèries de ciències naturals, tecnologia i matemàtiques. Es tracta d'un programa educatiu que pretén aprofitar les similituds d'aquestes matèries per a desenvolupar un enfocament interdisciplinari del procés d'ensenyament i aprenentatge, de manera que els coneixements estiguen relacionats amb la vida quotidiana. Heu assistit a una conferència sobre divulgació científica i ensenyament i heu pres nota d'algunes idees interessants sobre les quals us agradaria reflexionar en la crònica que heu de redactar per a la secció de ciència del mitjà de comunicació en el qual treballeu. El text ha d'incloure els punts següents: l'ensenyament de les disciplines STEM per a garantir els coneixements científics dels adults del futur, la fugida d'investigadors demostra que cal apostar més per la ciència en la nostra societat, i la visibilitat de la dona en la ciència i la formació d'equips d'investigació liderats per dones. Molt bé, aquesta seria la proposta, l'enunciat de la proposta, que ja ens dona molta informació, sobretot per a desenvolupar el primer punt de l'adequació. En l'adequació, que
recorda que avaluar l'execució de la tasca, primer has de saber quin és el registre adequat. Així, si et fixes en l'enunciat, posa que us agradaria reflexionar. Amb aquesta informació ja ens dona a entendre que ha de ser un text subjectiu, ja que si reflexiones has de donar la teua opinió, per la qual cosa serà un text subjectiu. I a més, com que pots donar la teua opinió personal, parlaràs en primera persona. Pots usar verbs en primera persona del singular o també del plural si vols també incloure els lectors. Per exemple, cal que tinguem en compte, i així t'inclous tu, i també els lectors. Pel que fa al contingut i la bona gestió de la informació, doncs has de tindre en compte que has de desenvolupar la informació rellevant. I quina és la informació rellevant de la proposta? Les 3 idees que t'ofereixen. És a dir, has de desenvolupar o has de realitzar el desenvolupament de la redacció tenint en compte la informació de la proposta. I després, pel que fa a la tipologia textual, doncs bé, ahir demanen una crònica. Una crònica, la seva estructura serà títol, baix l'autoria i ja començaria la introducció, el desenvolupament i la conclusió. És una tipologia molt senzilla i que la tens explicada en el document que he comentat abans i també en el vídeo. Bé, pel que fa a la coherència i a la cohesió, com construïm o com ordenem la redacció, doncs bé, com ja he dit abans, has d'escriure una introducció, el desenvolupament tindrà 2 o 3 paràgrafs, ja que, com he dit abans, tot ha d'estar organitzat per paràgraf. La introducció serà el primer paràgraf de la redacció. El desenvolupament, en què has de desenvolupar les 3 idees, doncs ahir pots estructurar-lo amb 2 paràgrafs o 3 paràgrafs. Ahir el que tu preferisques. I després la conclusió serà l'últim paràgraf. Bé? És a dir, la introducció i la conclusió seran només un paràgraf i el desenvolupament pot ser que tinga 2-3 paràgrafs, depenent de com veges que queda millor organitzada la informació de la proposta. Ús de mecanismes de cohesió, doncs hauràs d'usar els connectors, sobretot queda molt bé usar-los a l'hora del començament de cada paràgraf, perquè així es veu més clarament que comences un paràgraf, que comences una idea nova, o que comences la introducció o que comences la conclusió. I els signes de puntuació. Per exemple, després d'acabar un paràgraf, hauràs d'escriure punt i a part per començar-ne un altre. Pel que fa al contingut lingüístic, doncs bé, ahir en la proposta ens expliquen el tema i apareix molt de lèxic. Ahir has d'intentar no dir les mateixes coses que estan en la proposta, és a dir, buscar sinònims o explicar-les d'una manera diferent sempre que no parega que hagis copiat, no? la informació de la proposta. I la riquesa i precisió lèxica, doncs intentar incloure lèxic específic del tema que té la proposta. Pel que fa al control de la norma, la cosa més important que has de tindre en compte és que no pots tindre faltes d'ortografia. Per això has de tindre un coneixement, has de tindre ben clara i assimilada les normes de l'ortografia. I a banda de ser correcte o correcta, has d'incloure pronoms febles, relatiu, alguna estructura de morfologia per demostrar que saps tota aquesta teoria. Doncs bé, ara hem vist la part més teòrica de com portar a terme cadascun dels punts i ara et mostre el resultat. Doncs bé, esta seria la redacció final. Primer, pel que fa a la tipologia, que és una crònica, pots veure que està el títol, aprenentatge de les disciplines STEM, i baix del títol està l'autoria, Marcela Llop. L'autoria sempre ha de ser un nom inventat, ja que en principi la redacció és anònima. Per això cal que t'inventes un nom. I després pots comprovar perfectament en quins paràgrafs està estructurada la redacció. Fixa't que hi ha 1, 2, 3 i 4 paràgrafs.
El primer paràgraf és la introducció. El segon i el tercer paràgraf són el desenvolupament, però que ahir he decidit que quedava millor explicar les idees en 2 paràgrafs i l'últim paràgraf és la conclusió. Bé, tots els paràgrafs estan introduïts per un connector i es veu perfectament on acaba un paràgraf i on comença el següent. Bé? Així que sempre que estiga tot ben ordenat i que siga fàcil visualment de corregir, que això també és important. Molt bé, doncs, ahir la redacció quedaria ara per ara, coma, perquè darrere dels connectors hem d'incloure sempre coma, ahir és el que s'avalua de la puntuació. Ens trobem en una època en què les matèries científiques han proliferat considerablement. Així, en l'oració veus el en què. El en què és un relatiu tònic. Ahí està la demostració que saps usar un relatiu tònic en un escrit. Continuem. Per aquest motiu, des de l'àmbit educatiu es busca adoptar un model d'ensenyament innovador basat en l'aprenentatge interdisciplinari de ciències com la biologia, les matemàtiques, la física i la tecnologia, que s'engloben sota el nom de STEM. Molt bé. I ahir, punt i a part, perquè comença ja un altre paràgraf, que és el primer paràgraf del desenvolupament, i comença amb un connector. Quant al futur de l'educació, hi ha estudis que avalen que aquest canvi de paradigma en l'educació serà capaç d'oferir als joves una millor preparació. Però n'estem segurs? I fixa't ahí que el però va entre comes, perquè és una pausa més llarga i ha d'anar entre comes, i després tenim la pregunta de n'estem segurs, on ahí hi ha un pronom feble, per demostrar que saps l'ús dels pronoms febles. Continuem. Indubtablement, un altre connector i la seva coma darrere, indubtablement, any rere any, la ciència i la tecnologia avancen veloçment, cosa que, això seria un relatiu neutre, molt interessant també, cosa que ens fa pensar que en uns anys el món hi estarà completament dominat. Ahí tenim un altre pronom feble. Raó per la qual un relatiu tònic, els estudiants en aquestes matèries podria brindar-los més oportunitats laborals. D'aquesta manera, s'evitaria que els tan ben preparats investigadors espanyols hagueren de buscar ofertes de treball fora del territori nacional. Molt bé. Comencem un paràgraf nou, per tant, punt i a part. I comencem amb un altre paràgraf. I comencem amb un altre connector, coma. D'altra banda, coma. És important destacar que no únicament resulta necessari el desenvolupament de projectes com aquest, sinó que també cal obrir les portes a la ciència i fomentar-la per igual entre sexes. Així, pots observar que posa cal obrir, ahí tens una perifrasi verbal, i fomentar-la, un altre pronom feble. Continuem. Les dones, la visibilitat de les quals en l'àmbit científic continua sent, per desgràcia, ínfima, fixa't ahí que està la visibilitat de les quals, això seria un relatiu possessiu, i a banda com estan posades les comes, per fer èmfasi i pauses quan toca. Demanden encaridament equiparar-se amb els homes en el lideratge i la investigació. Punt i a part, perquè ja comença la conclusió i comença amb un connector d'acabament. En definitiva, a parer meu, i ahir posem aquesta expressió perquè és un article en què ens demanen l'opinió, a parer meu, les ciències monopolitzaran el panorama futur. Consegüentment, implementar un programa educatiu en què les STEM constituïsquen el punt de partida repercutirà de forma notablement positiva en les noves generacions, tant pel que fa a les projeccions professionals com pel que respecta a la lluita enfront de la discriminació. Doncs bé, pots comprovar que en la redacció es complissin els 4 punts
principals que s'avaluen i ja tens un exemple pràctic de com seria una redacció per a l'examen. Però bé, també demanen una redacció de mediació, que és aquesta que ens donen una infografia, i ara aplicarem els mateixos aspectes a un exemple de redacció de mediació. Bé, ací tens l'enunciat de la proposta de mediació que diu: durant els últims mesos ha ressorgit el debat públic sobre els personatges famosos que decideixen canviar la residència a altres països per pagar menys impostos. No és una pràctica nova, però el fet que ara siguin youtubers els qui ho posen en pràctica ha generat més controvèrsia. Fa anys que tens un blog en què fas divulgació sobre temes econòmics i creus que és bon moment per a parlar d'aquest assumpte. Recorda que els teus lectors són llecs en la matèria i que els has de fer entendre, amb dades objectives, la importància de pagar impostos en el país de residència. El teu blog es caracteritza per no entrar en polèmiques i no opinar sobre les decisions d'altri. El teu objectiu és informar els lectors. T'has de basar en aquesta infografia per explicar la informació que vols transmetre. I així tens la infografia dels impostos, en què hi ha com 4 idees principals, que és la finalitat, els serveis que rebem, tipus, qui es recapta. I bé, una de les dificultats de la infografia és que ja ens donen molta informació i de vegades pots tindre la tendència, sense adonar-te'n, de repetir exactament el que posa en la infografia. Per tant, és recomanable sempre intentar buscar sinònims de les paraules que apareixen ahí o bé explicar-les d'una manera que no parega que siga una còpia del que ja hi apareix. Molt bé. Pel que fa a l'adequació de la redacció de mediació. Registre adequat. Ahí en la proposta especifica clarament que l'objectiu és informar els lectors. Per tant, si l'objectiu és informar, la redacció haurà de ser o haurà d'estar escrita d'una manera impersonal. Ha de ser un text objectiu, sense donar la teua opinió. Només informar. Pel que fa al contingut i la bona gestió de la informació, doncs bé, ahí el que has de tindre en compte i has de basar-te en la informació de la infografia. Tota aquesta informació que et proporciona. I la tipologia textual demana que escrigues un blog. Aleshores, has de tindre en compte quina és l'estructura del blog i afegir-la a l'hora d'escriure la redacció. La coherència i la cohesió. Organització del text. Doncs, igual que abans. Un paràgraf per a la introducció, el desenvolupament pots fer-lo de 2 o 3 paràgrafs i un últim paràgraf de la conclusió. Bé, els mecanismes de cohesió, has d'usar també connectors o intentar usar connectors perquè totes les idees estiguen ben unides, ben cohesionades, i els signes de puntuació, igual que abans. Si acabes un paràgraf, punt i a part per començar una idea nova. Pel que fa al contingut lingüístic, clar, així ja tenim molt de lèxic i lèxic específic de la proposta. Per tant, el que avaluen, el que sí que es té molt en compte en aquest tipus de redaccions és que pugues o sigues capaç de trobar sinònims, si existissin, de les paraules que ja apareixen en la infografia. Evidentment, hi haurà paraules que no tenen sinònims i que hem d'escriure-les igual que està en la infografia, però sempre intenta trobar si té algun sinònim. Si és així, usa els sinònims. I així tu es demostraràs que tens una major riquesa lèxica. I pel que fa al control de la norma, doncs escriure sense faltes d'ortografia, afegir pronoms febles, afegir relatiu, construccions de morfologia, sempre has de demostrar tot el teu coneixement. Doncs bé, com queda la redacció final?
queda així. Fixa't que està l'estructura del bloc, que l'estructura del bloc és la data, així amb barres, 1 de l'1 de 2024. Baix de la data ha d'anar el nom del bloc ja està creat, per tant té un nom. Això normalment no ho diuen, és a dir, t'ho has d'inventar tu. És una informació que t'hauràs d'inventar. Jo he posat economia per a tothom. Baix del nom del bloc ha d'anar el dia de la setmana en minúscula, coma i l'hora digital. Jo he posat dilluns, 12:00. Baix d'això afegim el títol de la redacció, és a dir, de què tracta la redacció, els impostos, que ho diu clarament la infografia, i per últim has d'afegir l'autoria. Un nom inventat, com he dit abans, Raül Pinyol. Doncs bé, fixa't també que la següent redacció està estructurada en 4 paràgrafs, ja que el primer és el paràgraf de la introducció, així el desenvolupament està estructurat en 3 paràgrafs diferents, perquè és de veres que la infografia té molta informació i és informació variada. Per tant, pense que així queda millor. I l'últim paràgraf és la conclusió. Doncs bé, queda així. En una època en què qualsevol tema és objecte de polèmica, ja tens ahí un relatiu tònic, els impostos no són una excepció. Molta gent en qüestiona el propòsit, ja tens ahí un pronom feble, perquè no entén el motiu pel qual part del sou que rep cada mes acaba en les arques de l'Estat. Un altre relatiu tònic, el motiu pel qual. Punt i a part perquè comença el primer paràgraf del desenvolupament i comença amb un connector. D'entrada, d'impostos n'hi ha de 2 tipus. Els directes, que s'apliquen sobre els ingressos de cadascun dels ciutadans, i els indirectes, que graven el consum de béns o serveis. Fixa't que ahir la paraula béns té l'accent diacrític, que és una part del coneixement d'ortografia. Independentment de la seva tipologia, tots són recaptats per les administracions, bé per l'Estat mateix o bé pels governs de les comunitats autònomes o de les localitats. Així, en la zona de l'Estat mateix és una estructura de morfologia. Seria incorrecte dir bé pel propi Estat, això és incorrecte. Per això està escrit l'Estat mateix. També és una pregunta que apareix moltes vegades a l'examen. Punt i a part i continuem amb un altre paràgraf del desenvolupament. És de debò que ningú paga impostos de bona gana. Com? Ahí tenim una locució adverbial de bona gana per oferir més varietat lèxica. Tanmateix, cal contribuir al sistema de recaptació. I ahí tenim un connector i una perífrasi verbal. Atès que el govern necessita finançament per a oferir serveis. La sanitat i l'educació públiques, els subsidis per atur o per jubilació, la xarxa de transport, la protecció ciutadana o la infraestructura de carreteres en són alguns exemples. Punt i a part, perquè comencem l'últim paràgraf del desenvolupament. Comença amb un connector. Addicionalment, s'ha d'afegir que una altra funció dels impostos és la redistribució de la renda. En virtut del principi de proporcionalitat, contribueixen les persones que més guanyen i els col·lectius desfavorits poden beneficiar-se de certes exempcions fiscals. Així, en este paràgraf, pots veure l'aplicació d'una ortografia correcta com el verb contribueixen, que porta la dièresi, o la paraula col·lectius, que porta la geminada. Ahí demostres un bon domini de l'ortografia. Punt i a part i ja comença l'últim paràgraf, que és el de la conclusió. Finalment, per mitjà dels impostos es poden controlar actuacions que fan perillar el medi ambient. L'obligació de pagar un suplement per l'ús de bosses de plàstic o l'exigència a les empreses contaminants d'abonar un impost serveixen per a il·lustrar este fet. Bé, i així ja tens 2 exemples de redacció, una redacció normal i una altra de mediació,
en què hem posat en pràctica els 4 punts que s'avaluen en una redacció. Bé, i ara que ja saps fer la redacció correctament, si vols continuar preparant-te l'examen amb mi, només has d'entrar al web Ana Classes, clicar en el botó de reservar classe i tries l'hora que millor s'adapte al teu horari. Doncs bé, ja per últim, he de donar-te les gràcies per quedar-te fins al final del vídeo i ens veiem pròximament. Adeu, adeu!